aquestes no fan, eh? Ah, mira, ja l'ha comprat, li dones també. Has vist? Li has de dir una cosa, li has de dir mou-te, i aleshores ell farà el seu ofici, que és el que venia a la pessebre. Que li dius això... A veure, que es mogui l'estàtua? Què és? Què és? Què és? Un paleta. Va, busca'n un altre. Digue-li que pari i agafa'n un altre. M'estic gravant? Quin problema hi ha? Hi ha molts nens, eh? Ja es van movent els nens, eh? A veure què fa aquesta estàtua. Mou-te. Però fes alguna cosa. A veure si encerta quin ofici tens. A veure, treballa, treballa. Què deu ser aquest? Ets un paleta? Dóna'm els diners. Dóna'm els diners. A veure què fa aquesta estàtua. Què fa aquesta estàtua? És un bomber que apaga foc. És un bomber. I aquesta estàtua? Què fa aquesta estàtua? Aquestes, jo no sé, no he vist encara de què fan. Li has de tocar el cap. A veure cadascú que faci un ofici i que tothom es mogui. I aquesta què fa? Ara que aquesta estàtua, què fas? I aquesta estàtua? No fa res? I què és? Què és aquesta estàtua? Què és? I de què treballes tu, estàtua? A veure?